Que avui estem amb tres professors de la Universitat Pompeu Fabra i Víctor Alexandre, l'autor d'aquest llibre, que es diu Nosaltres els catalans, que es va publicar l'any passat i que justament recull les entrevistes fetes a 20 catalans vinguts dels 5 continents i l'experiència que han tingut des que han arribat d'estar aquí. Bé, doncs són els professors de la Universitat Pompeu Fabra que avui tenim, en Raimundo Viejo, que ell ve de Galícia, Michael Grineker, que ve de Sud-àfrica, i Klaus Nagel, que ve d'Alemanya. I tots ells han participat a les entrevistes que ha fet Víctor Alexandre, que és escriptor i periodista, i conegut per altres llibres des del primer llibre que vas escriure és el 99, no? El primer que vas publicar. Jo no soc espanyol i altres llibres, molts d'ells d'assaig, com el Cascarot o Teatres de traïció, i d'altres, com el que publica el 26 d'aquest mes, 100 dones i un home sol, a l'editorial Proa, que en aquest cas ja no parla d'assaig, sinó de ficcions, que és el Premi Mercè Rodoreda d'aquest desembre, que li va concedir el meu cultural. Bé, doncs el que pretenem en aquesta taula rodona és una miqueta que cada un d'ells ens pot explicar una mica l'experiència, com a catalans, però catalans vinguts de fora, i com ha sigut l'experiència de venir aquí i aquesta opció personal d'aprendre el català, perquè primer de tot és un elogi en els temps que corren, hauria de ser potser una normalitat. La PUC està fent una tasca importantíssima, és molt bo el que està fent la PUC, però jo ara els deia, el que esteu fent, la vostra existència en definitiva és fruit, és la prova d'una anormalitat. Jo no em sé imaginar a la Universitat Humboldt de Berlín una plataforma per la llengua alemanya dintre de la universitat, no m'ho sé imaginar. Ni em sé imaginar la Complutense de Madrid una plataforma per la defensa de l'espanyol, perquè no és necessari, lògicament, no? Doncs aquí sí. Això demostra que hi ha una normalitat, que hi ha les coses que hi ha alguna cosa que no funciona. Per tant, fan una tasca molt bona i la millor notícia que podríem tenir nosaltres seria que la CUP es dissol, perquè ja no, tot està solucionat. El trilingüe, o suposadament trilingüe, s'està d'alguna manera deixant al marge unes necessitats lingüístiques que són les d'una ciutadania que financia la universitat, que parla una llengua i que aleshores ha de tenir dret a rebre un servei en aquesta llengua. Us dono una informació que a mi em sembla, en aquest sentit, que em sembla rellevant. És a dir, quan un es vol acreditar l'Agència Catalana de Qualitat, quan un s'arriba als professors per poder fer carrera, pujar d'un nivell a un altre nivell, tenim millors contractes, tenim que fer avaluar el nostre currículum. A mi em sembla greu, per exemple, que l'Agència Catalana de Qualitat no considera que el català és un mèrit. Es poden exigir, i de fet es fa, i pesa moltíssim, publicacions en anglès, la qual cosa té una lògica inherent al món científic, no vull qüestionar això, però simptomàticament no es considera el fet que un professor pugui fer o pugui escriure, fer les classes o escriure o desenvolupar la seva activitat professional en català. Moltes vegades tot aquest discurs trilingüista és una mica com el discurs bilingüista, és a dir, que en realitat és un discurs diglòssic i que si el traslladem al tema de les llengües és un discurs triglòssic. I jo crec que sobre aquest fenomen, per exemple, hi ha que pensar. Ho dic perquè, per exemple, jo quan vaig arribar aquí, si no prenc la decisió d'aprendre el català i de parlar en català i de fer aquest esforç que, evidentment, és un munt d'hores, i no només és una qüestió d'actitud, és també una qüestió d'atenció, de fer l'esforç, de llegir, d'alguna manera, d'anar practicant. Doncs, si jo hagués sigut un actor racional econòmic, de càlcul cost-benefici, d'aquest que costa tal, la teoria de l'elecció racional, aleshores jo mai hauria pres la decisió d'aprendre català i de parlar català. És a dir, que si no d'alguna manera fem pressió, i aquí parlo com ciutadà, és a dir, si la ciutadania catalana no fa pressió, al final s'instaurarà
la dinàmica, la lògica de poder, la lògica de dominacions. Les llengües que tinguin més recursos, que tinguin més poder, seran les llengües que sí. Jo volia dir que sense parlar l'idioma no es pot entendre el poble. S'ha de parlar l'idioma per entendre en el sentit més ample de la paraula la gent. I és un fet tan evident per a mi d'aprendre la llengua d'aquí era un fet principal per viure aquí. Com ha dit Víctor, en Espanya passo el 99% del temps aquí perquè he d'aprendre espanyol. No tinc cap necessitat. Vam ensenyar durant els anys 80 per treballar la meva tesi doctoral aquí sobre Catalunya. Esclar, no sabia ni bon castellà, però el meu castellà era infinitivament millor que el meu català. I quan parlàvem sí que feia barreges d'aquestes que fem molts immigrants també. I havia d'anar a cursos, esclar. I si no, llavors no hagués caigut en un àmbit catalanoparlant, potser no l'hauria après de parlar. M'hauria quedat amb les lliçons sobre els ossos del cos o una cosa d'aquestes i amb la capacitat de llegir un llibre de la meva disciplina, això sí. Però no hauria acabat parlant-la. Per tant, és essencial que caiguis en un ambient que parlen la llengua del país, perquè si no, no l'aprens. I jo vaig tenir aquesta sort i llavors després d'unes 4 setmanes els meus companys de pis em van dir ara ja t'han parlat en castellà, ens fan mal les galtes i començarem a parlar en català i diu, així ens ho van fer. Perquè això és la cosa de la normalitat. Això sí que no et passaria en un altre país, de seguida que et mantenen la conversió en una altra llengua. Si un arriba a Alemanya i només parla anglès i parlem anglès, és clar, però que de mantenir i conversar en anglès durant mesos i anys i segles, això no és aquí. Doncs això no només aquí, ja ho sé, però és realment l'excepcionalitat i la conversió. Bé, d'això, tan important, és clar, si m'haguessin dit a tu que havia de parlar així recitant les 16 jutges d'un jutjat, clarament també m'hauria desmotivat.